benvinguts i benvingudes a la Ciutat a Fons. Hem volgut acabar la present temporada d'aquest programa convidant els portaveus dels grups municipals presents a l'Ajuntament. Seguint el criteri de menor a major representació, avui és el torn de Convergència i Unió. Senyora Mariona Vigués, gràcies per acceptar la nostra invitació. A vosaltres. L'actualitat ve farcida de múltiples notícies des de ja fa unes quantes setmanes. Comencem, si li sembla, per les més recents. Estem assistint a uns fets històrics, com són l'abdicació del rei Joan Carles i l'entronització de Felip VI. Què n'espera del nou monarca? Creu que hi haurà canvis substancials? Poca cosa. Em sembla que poca cosa. Hem d'esperar a veure què passa, però en el discurs d'entronització ja va parlar d'Espanya com una nació, i no com una suma de nacions de la que Catalunya doncs n'és una. Ens hauria agradat sentir la paraula estat plurinacional, però de totes maneres a veure què passa. Jo també voldria dir que aquests dies doncs hem sentit posar moltes esperances, sobretot des de que Joan Carles I, a primers de juny, sembla que era el dia 2 de juny, va anunciar doncs la seva abdicació. No han parat de ploure opinions sobre quin havia estat el seu paper i què s'espera doncs del nou monarca, sobretot per fer front en els gravíssims problemes doncs en els que actualment doncs tenim, no? Però és clar, és que la monarquia doncs en la mateixa constitució, que a vegades tant alguns alaben, doncs hi dona molt poca potència en el que és doncs la figura del rei. La constitució doncs parla de que el rei és el cap de l'exèrcit, és l'autoritat suprema de l'exèrcit, i després també la constitució assenyala que una de les missions de l'exèrcit és mantenir la integritat territorial i l'ordenament constitucional. A partir d'aquí, no sé quin marge de maniobra pot tenir el rei, a part d'escoltar, suggerir, preguntar i estar al costat, cosa aquesta última que en els dos últims anys, sobretot, doncs Joan Carles I no havia estat al costat de Catalunya. L'opinió publicada espanyola ha criticat molt el fet que Urkullu i Mas no aplaudissin el discurs del monarca. Això forma part una mica del wait and see que va dir Artur Mas fa uns dies? Sí, sí, claríssimament. A més, ell mateix ho ha explicat. Ell va explicar que no podia aplaudir un discurs en el que es parlava doncs d'Espanya com una nació i no com una suma de nacions, no com un estat plurinacional. Vull dir que per aquí ho faríem. De totes maneres, a nosaltres tot plegat ens arriba tard, jo penso, no? Que estem a Catalunya, estem en una etapa i estem en un moment doncs força diferent. És com si ens trobéssim davant d'una pantalla d'ordinador i aquest fet, no? Sobretot el discurs de si monarquia o república, doncs Espanya ja ens hagués passat aquesta pantalla i estéssim doncs en una altra història. En aquests moments el nostre èmfasi és posar els esforços en decidir un estat nou, en com serà aquest nou estat, en veure, doncs, en poder votar el dia 9 de novembre i en construir un estat que sigui, sobretot, socialment més just. L'abdicació del rei ha eclipsat una mica els resultats de les eleccions europees, que són resultats que tenen molts titulars cridaners. A Catalunya podríem dir doncs que potser el que destaca més és el fet que les eleccions les guanyés Esquerra Republicana de Catalunya, cosa que no passava des del 1936, des de la Segona República. Com s'ha viscut aquest sorpasso dels republicans des de Convergència i Unió? I afegim també una enquesta publicada aquest cap de setmana pel periòdico, segons el qual, si ara hi haguessin eleccions al Parlament de Catalunya, Esquerra seria la primera força amb 10 diputats per damunt de Convergència i Unió. Com s'està vivint tots aquests canvis des de la federació? En les europees, Esquerra Republicana queda com a primera força política a Catalunya i no és el resultat que nosaltres esperàvem. I això doncs ho hem dit ben clar des del primer moment. No és una lectura d'aquelles de que tots hi hem guanyat, sinó que aquesta doncs és una de realitat. Nosaltres ens hem enfocat aquesta qüestió sobre que hem de reflexionar sobre el que hem fet bé, i això vol dir que ens ha permès guanyar 100.000 vots en unes eleccions europees, 100.000 vots a Catalunya i 2.000 a Terrassa. Què hem fet bé per fer això? I què és el que no hem fet bé que no ens ha permès quedar com la primera força política doncs a Catalunya? El que és important, però, del resultat d'aquestes eleccions és que les forces que sumen pel dret a decidir, que serien en aquest cas Esquerra Republicana, Convergència i Unió i Iniciativa per Catalunya Verds, van obtenir més vots que no pas el PSC, el PP, els Ciutadans i UPyD. El procés té un ampli suport veient aquests resultats, i aquest és un clar missatge tant per Brussel·les com també per Madrid.
De totes maneres, posar en valor també els resultats obtinguts per Convergència i Unió, no? En un moment en què estem governant amb molt desgast per culpa de les dificultats, doncs, de la crisi, per culpa de l'herència rebuda també. Estem a primera fila de tot el que és el procés sobiranista de Catalunya. No perdre pistonada, doncs, és important. Mm-hmm. Des del govern de la Generalitat s'insisteix molt que el 9 de novembre hi haurà consulta, però sembla difícil pensar, o sigui, sembla difícil que l'Estat autoritzi aquesta consulta. Ens encaminem cap a unes eleccions plebiscitàries? En aquests moments s'està treballant en el Parlament de Catalunya en la llei de consultes, i aquest, doncs, és el primer pas. S'està treballant, sospesant, doncs, molt bé, un marc que sigui perfectament legal i que sigui, en el que sigui perfectament possible, doncs, fer aquestes eleccions. Aquest és el primer pas, i és en aquests moments, treballant dia a dia i per calendari, doncs, quina és la qüestió. Més endavant, el plan B, si, doncs, a través de la llei de consultes, doncs, no és possible, sí, unes eleccions plebiscitàries, però primer cal esgotar tots els procediments perquè aquesta llei de consultes pugui fer que el president Mas convoqui, doncs, una consulta el dia 9 de novembre. Nosaltres estem treballant, doncs, per això. Tenim molt clar que la nostra consulta és la del dia 9 de novembre, i és per això, doncs, també una mica enllaçant amb el que parlàvem abans a nivell de política general de l'Estat espanyol. El nostre debat no és en aquests moments sobre si monarquia o república, sinó sobre el futur de Catalunya. I si, en tot cas, si Catalunya, doncs, fos un estat independent, segur que el nostre debat seria, doncs, quina és l'opció de república, quina república volem, si volem una república parlamentària o volem una república presidencialista. En aquests moments, per Convergència i Unió, i especialment per Convergència Democràtica, la figura de Duran i Lleida és més un actiu o un llast? Hi ha qui el veu com un llast pel fet que sembla que a vegades ell mateix estigui torpedinant algunes de les estratègies del govern d'Artur Mas. Com s'està valorant això des de Convergència Democràtica? Bueno, nosaltres ho valorem sempre des del punt de vista de la lleialtat, de la coalició, no? I la lleialtat de la coalició en els punts i en els moments, doncs, importants que hi ha de ser, doncs, hi és. De fet, la pròpia abstenció, doncs, en la renúncia de Joan Carles I, doncs, l'altre dia en el Parlament, doncs, va ser un ànim de tots els diputats que formen part de la coalició. O sigui que en els grans temes, doncs, aconseguim posar-nos d'acord. Una altra cosa és la reflexió interna que considerem, doncs, que s'ha de fer des d'Unió, però aquesta és una qüestió, doncs, que s'ha de tractar des d'Unió. La setmana passada el conseller d'Economia, Mascolell, anunciava que el dèficit fiscal que va patir Catalunya l'any 2011 era de 15.000 milions d'euros si ho comptem amb el mètode del flux monetari, o 12.000, segons el mètode de càrrega-benefici, que és aquell, per entendre'ns, que, doncs, comptabilitzaria inversions fetes al Museu del Prado, reformes als edificis dels ministeris, també... Ens com arriben de lluny. Exacte, de lluny, com si fossin, sí, també beneficis pels catalans. Mm-hmm. En aquest cas, el dèficit baixaria fins a 11.000 milions d'euros. Mascolell alertava de la gravetat d'aquesta situació. Això pot arribar a posar en perill els serveis públics? O és un tema de prioritats polítiques de cada govern? Mm-hmm. Bé, d'entrada, els serveis públics és un tema de prioritats polítiques, però jo voldria fer aquí, doncs, especial esment amb l'anàlisi que s'ha fet des de la conselleria, doncs, del senyor Mascolell, un savi de l'economia que ningú li pot negar aquesta saviesa mirant-se els números del dret i del revés, no? En dades absolutes, què ens deia Mascolell? Doncs que Catalunya va aportar l'any 2011, i això ve passant des de fa més de 30 anys, a l'administració central, doncs, molts més diners que no pas els que ha rebut. Molt més dels que ha rebut. En aquest cas, en el cas del 2011, doncs, l'administració central de l'Estat va rebre 54.910 milions d'euros de Catalunya, va rebre com? Mentre que Catalunya va rebre 39.000, exactament 903 milions d'euros. La diferència entre aquestes dues xifres, ens la mirem com ens la mirem, és aquest dèficit fiscal que es produeix. Què se'n dedueix de tot això? Que Espanya ens frena. Espanya ens frena. Entre els anys 1986 i el 2011, Catalunya ha patit una mitjana d'un dèficit fiscal del 8% del seu PIB.
Aquest nivell de dèficit fiscal no passa en cap país de l'entorn europeu, d'un estat doncs, enfront doncs, a una comunitat autònoma que porta el que porta Catalunya. Ha estat constant durant els 30 anys. Això suposa un enorme llast que acaba frenant, que frena el progrés econòmic i el progrés social, no? Del que és el nostre país. I és especialment perjudicial, això ho hem notat, quan ha esclatat tot especialment doncs, en aquesta etapa de crisi doncs, que ens toca viure, amb uns nivells d'atur doncs, també altíssims. No? Esclar, tot això és insostenible, en tot cas. Doncs és insostenible i és una de les raons de més doncs, que ens porta a que Catalunya, amb els recursos que genera, és prou suficient doncs, per poder tenir un nivell de benestar i un nivell dels recursos tant socials, assistencials, econòmics, doncs com a país. Catalunya genera prou recursos per no haver de patir el que estem patint. Tractem un tema que vostè coneix de ben a prop, el tema de l'ensenyament. El Consell d'Estat ha donat un toc d'atenció important a la Llei Wert, especialment en aquell punt que fa referència a l'escolarització en castellà a centres privats. El Consell d'Estat diu que no s'ha calculat prou bé quin pot arribar a ser el cost de la mesura i que no s'ha tingut prou en compte l'efecte crida que pot provocar. Davant d'aquestes crítiques del Consell d'Estat, el ministre Wert s'ha apressat a dir que el cost sí que està calculat i que cada alumne que vulgui estudiar en un centre privat en castellà, la Generalitat haurà de pagar 6.000 euros. Irene Rigau, consellera d'Ensenyament, ja ha dit que és molt menys. Tot això és la fi de la immersió lingüística? Creu que estem en aquesta tessitura? Jo penso que Catalunya té un model educatiu com prou consistent, que ha salvat aquest país aconseguint que tinguem uns nivells de convivència doncs, que són importants, que fa més de 30 anys doncs, que és un model d'èxit i que aquestes coses, fixi's, el Consell d'Estat aconsella doncs, en el Ministeri d'Educació doncs, dient-los que això doncs, no està prou bé fer-ho d'aquesta manera i què fa el ministre s'ho salta per sobre. Vull dir que estem de veritat davant d'un estat recentralitzador que el que busca doncs, és trobar tots aquells mecanismes per terra, mar i aire que pugui contra tot allò que és singular. No? I el nostre model educatiu és certament un model que és doncs, molt singular i que ha contribuït moltíssim a la convivència d'aquest país, a la convivència a Catalunya. Per tant, a més els números tampoc no sé com estan calculats pel poc coneixement doncs, que puc tenir de sobre el tema. I si resulta que d'escoles que facin íntegrament en castellà privades és que no n'hi ha a Catalunya. Llavors, si sí, n'hi ha alguna que s'avingués a fer-ho amb alguna criatura, però que això fos doncs, a l'altra punta, suposem que una criatura de Girona aniria a Tarragona, els pares portarien la criatura a Tarragona. És més important la convivència familiar, deixar que l'escola, doncs, amb aquest paper que fa de mediador, de contemporanitzar-ho doncs, tot, de cuidar doncs, el que és aquest model educatiu, deixar això per tenir la criatura lluny de casa doncs, tota una setmana, això val 6.000 euros, en val menys. No ens ho ha dit el ministre Wert quantes escoles catalanes doncs, fan absolutament l'ensenyament en castellà. A mi no me'n consta cap. Encetem, si li sembla, el bloc dedicat a les qüestions terrassenques. Terrassa és la tercera ciutat més endeutada de Catalunya amb 211 milions d'euros. El que llasta més els comptes municipals és per un cantó habitatge a Terrassa i per l'altra banda patrimoni municipal on hi hauria el parc audiovisual. Com valoren vostès aquesta situació? És preocupant? Està controlat? No ens hem de preocupar en excés? L'equip de govern ens diu que està tot controlat, però nosaltres estem preocupats i al llarg d'aquest mandat hem anat explicant-ho ja moltes vegades i hem anat tirant endavant doncs, iniciatives per posar sobre la taula tota aquesta problemàtica. D'on ve tot plegat? El Ministeri d'Hisenda doncs, treu uns números que ens diu que són els deutes dels ajuntaments a finals del 2013. I en aquests números que té, ens diu que Terrassa té un deute de 213, em sembla, 3 milions d'euros, em sembla que el pico és 3, i en valor absolut. I això vol dir que és la tercera, si mirem només números d'endeutament, que és la tercera ciutat de Catalunya, darrere de Barcelona, 1.100 milions d'euros, de Reus, 287, i després vindria Terrassa. Però si ho mirem des del punt de vista de deute per habitant, si agafem i mirem quants som a cadascuna d'aquestes ciutats,
Què voldria dir dividir aquesta quantitat pel nombre d'habitants? Doncs que som, Terrassa és la quarta ciutat de Catalunya respecte en deute per habitant, que seria després de Reus, de Tarragona i de Cornellà. I, per exemple, Barcelona quedaria en el desè lloc. A Terrassa aquesta xifra seria de 982 euros per habitant. 982 euros de deute que ens ve per habitant. Com molt bé deia vostè, d'on ens prové aquest deute? Doncs bàsicament ens prové de tots aquests 211 milions d'euros, 3 milions d'euros, resulta que 83,2 són d'habitatge i 22,9 són de patrimoni municipal. En què ho notem els ciutadans? Per força ho hem de notar, encara que l'equip de govern doncs, ens digui que no. Per exemple, habitatge. Quants pisos es podem posar en lloguer social? Quan se n'han posat? Quan se n'han posat? Tenim un deute. La Societat Municipal d'Habitatge no s'aguanta. Constantment l'Ajuntament, en el darrer ple ho vam veure, i no tardarem a tornar-ho a veure, ha d'anar posant contínuament diners des de l'Ajuntament per mantenir la Societat d'Habitatge. En diferents plens anem aprovant aquestes transferències de crèdit, cancel·lacions de deute, no? I vol dir que aquesta societat no assumeix el deute i li paga l'Ajuntament. En aquest mandat portem més de 10 milions d'euros d'aquesta manera. No s'hi veu final, és un dipòsit, però ple de forats. Però des de l'equip de govern diuen, això no ho hem de mirar tant com un deute, sinó com el cost de desenvolupar polítiques socials d'habitatge. Què li diria vostè, doncs, bueno, jo diria el regidor responsable? Jo diria aquí que el que passa és que ha faltat en aquest mandat la política municipal d'habitatge, ha estat d'una ineficàcia clamorosa, i ho diem perquè de la mateixa manera doncs, que ho diem en el ple i en les comissions. Després de 3 anys de govern no han augmentat aquests pisos de lloguer social, ni s'ha arribat a cap acord amb les entitats financeres perquè cedeixin pisos, ni s'ha cobrat encara cap taxa per pisos buits de les entitats. De les 700 expedients iniciats amb les entitats financeres, finalment només se n'han substanciat 3, i encara aquestes entitats financeres van posant reclamacions. De vegades ens dona més la sensació que són pantalles que donen titulars, que fan veure doncs, que fem una determinada política. Nosaltres pensem que en l'equip de govern hi ha faltat valentia en aquest sentit, no? Nosaltres volíem anar conjuntament a negociar amb les entitats financeres, però com a consistori de Terrassa, que hagués estat bé tots els grups municipals, com una pinya. Per això vam promoure un ple d'habitatge, un ple extraordinari d'habitatge, doncs ja farà 2 estius, ara fa 2 estius. Ens posàvem al costat de l'equip de govern. Si calia fer concurs de creditors, doncs puc fer-lo, pressionar d'aquesta manera a les entitats financeres. Clar, l'equip de govern el que li fa por és dir, i ens hauríem quedat sense patrimoni? Doncs no ho sé, ja ho hauríem vist, en tot cas, però hauríem collat una mica més doncs, a les entitats financeres. I tot aquest de no perdre patrimoni per posseir uns pisos, per tenir uns pisos, que quan hi hagi possibilitats de posar-los al mercat o a l'abast de lloguer social, ja no els voldrà ningú, perquè seran uns pisos que s'hauran fet vells. Aquesta és la qüestió. I l'altra qüestió d'endeutament per part de l'Ajuntament de Terrassa és tota la qüestió del parc audiovisual, que l'Ajuntament hi posa 1 milió d'euros cada any, 1 milió d'euros cada any ja des del moment en què es va decidir fer la inversió, però és que aquest milió d'euros està pactat fins l'any 2036. Què passarà si en algun moment doncs, no ho podem pagar? Ens diuen que és una gran inversió, però aquesta gran inversió costa de quin preu? Quanta riquesa en genera? Quantes empreses s'hi han instal·lat? Quin és el resultat d'aquesta inversió? A quin preu ens surt no? aquesta riquesa? I per acabar, doncs, tot plegat, què suposa? Doncs els impostos i les taxes que els terrassencs i terrassenques paguem serveixen bàsicament per pagar els crèdits i per pagar els deutes de la Societat d'Habitatge i del Parc Audiovisual, bàsicament per això, en lloc de dedicar-los a serveis que en aquests moments serien doncs, molt més interessants, en aquests moments de crisi, serveis més de tipus social. L'equip de govern diu que s'ha trobat doncs, amb la qüestió, amb la crisi i que s'ha de governar, però caram, tenim un equip de govern del mateix color des de fa més de 35 anys. No? Llavors, han deixat una ciutat hipotecada. Si ara mirem aquesta hipoteca de tots aquests crèdits, de tot el que tenim, és que tenim la ciutat hipotecada fins a la generació dels nostres nets.
Alguna cosa hi deu tenir a veure, encara que la crisi sigui motivada per qüestions externes i tot plegat en les decisions que s'han anat prenent des del govern municipal. Fixi's que l'IBI s'ha anat apujant els impostos que paguem els terrassencs, s'han anat augmentant les taxes cada any. Per exemple, l'IBI en els darrers anys ha pujat de l'ordre d'un 20%. Són puges acumulatives i constants cada any, cada any. Canviant de qüestió, si li sembla, els professors de l'Escola Municipal de Música i del Conservatori estan molestos i han fet públic un manifest en el qual denuncien que s'han reduït les hores d'obertura del centre, la qual cosa està provocant massificació en determinades hores, i que també s'han augmentat notablement les taxes, cosa que està abocant alguns dels alumnes a abandonar els seus estudis musicals. Li vam traslladar aquesta inquietud dels professors al regidor d'Educació, el senyor Manuel Pérez, i ell em va culpar la Generalitat pel fet d'haver reduït les seves aportacions per a l'ensenyament musical. Què s'hi ha de dir des de Convergència i Unió? Qui té raó en aquest cas? Bueno, a veure, és veritat, aquest és el segon manifest. És el segon manifest. És el segon manifest, els gestors, la regidoria, l'antic PAME, la gerència... no se'l devien haver llegit massa el primer, perquè només la lectura atenta del manifest ens desmunta la versió del regidor d'Educació, que és una versió fàcil i simplista. No? Aquest no, de que tota la culpa de tot és de la Generalitat, per determinades opcions polítiques ja hi estem acostumats. La Generalitat, en aquesta època de manca de recursos, és la culpable universal de tot això. I això amaga mancances de gestió. És veritat, anava a dir abans, que ha calgut optimitzar recursos, que refer grups, augmentar-ne les ràtios. Tot això ha passat, però hi ha hagut un augment notable de les quotes que ha eixugat en gran part la manca d'aportació de la Generalitat, això per un costat. L'Ajuntament no hi ha aportat més diners aquí, en absolut. Hi ha hagut també una redestrucció bàsica, que això sí que ho hagués pogut fer l'Ajuntament, de les bonificacions per família numerosa. I això no ho han fet, al contrari, hi ha hagut una reducció. I llegint el manifest, els professors es queixen de procediments, tinc aquí el manifest, de procediments informàtics carregosos. Això no és culpa de la Generalitat. De control excessiu, això no és culpa de la Generalitat. De manca de confiança en la seva feina, això no és culpa de la Generalitat. De manca de diàleg, d'autoritarisme i, sobretot, de voler marcar unes directrius i un rumb pedagògic a l'escola. I contra la voluntat dels docents, que allunyaria definitivament, segons els docents, l'escola de ser un centre d'excel·lència musical. Que jo sàpiga, tota aquesta part és de gestió directa i de proximitat. Aquí s'haurien de replantejar també des de la regidoria de l'Ajuntament de Terrassa com és aquesta manca de diàleg i com és doncs, totes aquestes qüestions, què passa amb totes aquestes qüestions que els docents plantegen. L'Ajuntament i l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, ja fa temps que tenen discrepàncies importants sobre la neteja de les rieres. L'últim episodi l'acabem de viure perquè l'Agència Catalana de l'Aigua ha convocat unes subvencions per tal que els ajuntaments netegin les seves rieres i l'ACA hi aporta el 80% d'aquests treballs, el cost. Però l'Ajuntament de Terrassa no hi ha volgut concórrer esgrimint que l'Agència Catalana de l'Aigua hauria de sufragar el 100% del cost d'aquestes actuacions a les rieres, a tenor del que diu l'Estatut de Catalunya i la Llei d'Aigües. També, li pregunto el mateix abans, una discrepància entre administracions. Com s'hauria de resoldre això? Qui té raó en aquest cas? Sí, nosaltres considerem d'entrada que renunciar a demanar subvenció és jugar-se-la per part de l'Ajuntament. Que una cosa és el procediment que hagi volgut fer l'Ajuntament de Terrassa de denúncia i amb els mecanismes corresponents per tal que sigui l'ACA qui assumeixi el 100% del cost. Això és una cosa. Però això no és, això és perfectament compatible amb què si la Generalitat doncs, convoca unes subvencions, les pots demanar igualment i les pots tenir igualment per començar a passar. Per tant, a mi em sembla que és absolutament irresponsable aquesta qüestió. Perquè què passarà? Que si finalment falla fallen els tribunals a favor de, en contra de que sigui l'Ajuntament qui hagi de netejar les rieres, hauran de fer-ho amb el 100% del cost. Per tant, ens sembla molt irresponsable aquesta postura. No té res a veure amb això, que hi hagi un contenciós en demanar la subvenció o no en curs. Demanar-la no hi perden res. I llavors, sigui favorable o no aquesta contenció, aquest contenciós al final, si la jugada, és que si la jugada no els hi surt bé, hauran de pagar-ho tot. Llavors, mirant la llei és interpretable, Mirant la llei és absolutament interpretable.
doncs, bueno, l'ACA el que fa és el que creu segons la disponibilitat econòmica que té. Per això doncs, ha creat aquestes subvencions, perquè el 100% doncs, no pot sufragar, tot i que la llei és absolutament doncs, interpretable, perquè l'article en concret en qüestió diu, si em permet, doncs, sí, sí. Diu, les actuacions en cauces públicos situados en zones urbanes corresponderán a las administraciones competentes en materia de ordenación del territorio y urbanismo, sin perjuicio de las competencias de la administración hidráulica sobre el dominio público hidráulico. El Ministerio de Medio Ambiente y las administraciones autonómicas y locales podrán suscribir convenios para la financiación de estas actuaciones. O sigui, que s'entén, doncs, que és interpretable i que és doncs, prou ampli. L'Ajuntament doncs, i la regidoria s'entesten en què doncs, ho ha de fer l'ACA, han interposat doncs, el contenciós, però si l'ACA, segons les seves possibilitats econòmiques, com deia abans, treu unes subvencions perquè almenys doncs, es pugui començar doncs, a fer, aquestes subvencions crec que són del 80%, doncs podríem doncs, començar a fer feina, l'Ajuntament ja ha renunciat. Molt bé, doncs senyora Mariona Vigués, no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i per compartir amb nosaltres les seves reflexions. Gràcies a vostès. I a tots vostès, gràcies també per la seva atenció.